Tampoc el té apagat perquè estan treballant de valent, és el Joan Carles Peris, que està a França, òbviament, a París, i tenim oportunitat de parlar amb ell un moment per telèfon perquè coneixíem en aquest butlletí de les 9 un tiroteig que havia passat justament al sud de París, que en aquell moment, Joan Carles, desvinculàvem del que havia passat ahir i sembla que no ho hauríem de desvincular. Joan Carles, bon dia, explica'ns què més se sap. Bon dia. Bé, de fet, encara falta aclarir quina possible vinculació té això amb l'atemptat d'ahir. És un tiroteig que s'ha produït poc després de les 8 a Montrouge, al sud de París. Se sap que hi ha ferits 2 policies municipals, greument una dona, un agent de policia que és una dona. L'agressor hauria utilitzat una arma automàtica, això sí que ja dona una pista de que no és una delinqüència comú, en tot cas, però no hi ha cap altre element que pugui fer indicar de moment que tingui algun caràcter polític o reivindicatiu en funció a l'islamisme radical, per exemple, aquest atemptat, encara que tot està per aclarir, insistim. Un sospitós que estaria relacionat amb els fets hauria estat detingut. Se sap poca cosa més. El ministre de l'Interior, Bernard Cazeneuve, que es trobava reunit amb el president d'Holanda, amb el ministre Valls, amb els membres del govern que formen el grup ministerial, la cèl·lula de crisi formada per gestionar la situació, ha sortit precipitadament de l'Elisi per anar cap al lloc dels fets i s'espera que en els pròxims minuts es pugui aclarir algun detall sobre això. Precisament ara Cazeneuve està a punt de comparèixer davant dels mitjans de comunicació i, per tant, tindrem de seguida alguna dada oficial més de les circumstàncies que han envoltat aquests fets. D'acord, sembla que estem veient, Joan Carles, ja l'arribada d'aquesta comitiva que ara tu ens explicaves, que suposo que tindrà aquí els mitjans de comunicació. En tot cas, segurament, en fi, no hi ha pitjor manera de despertar-se avui a París, a l'espera de confirmar què és exactament, que una qüestió com aquesta, no? Evidentment, una mica el temor era si això havia de ser això d'ahir, havia de ser un fet aïllat o si formava part d'una operació més àmplia amb altres fronts. Si s'acaba confirmant que això ha estat també un atemptat amb una intencionalitat terrorista, evidentment es confirmaria el fet que d'alguna manera França es troba en guerra, amb una guerra interior contra el terrorisme, contra aquest terrorisme islamista, i que estaré vivint uns dies semblants als que van viure als Estats Units en relació a l'11S o Madrid, Espanya, en relació a l'11M. En aquests moments atenent el ministre de l'Interior francès als mitjans de comunicació, mirarem de poder-lo seguir. Joan Carles, que tu mateix també n'estàs pendent i de seguida que veiem... No sé si tenim opció d'escoltar-lo, companys de realització. No tenim àudio, doncs no el podem escoltar en directe, posaríem a prova el nostre francès amb el ministre de l'Interior, però no podem fer-ho. Sí? Ens fa molt difícil escoltar-ho. Mirem d'escoltar-lo i quan sapiguem què ha dit de seguida ho explicarem. Joan Carles, suposo que tu també n'estàs pendent. Doncs estem pendents tant del Joan Carles com del que pugui dir el ministre de l'Interior francès, però vaja, el fet que s'hagi desplaçat aquí a explicar-ho, en fi, ara fa certa ràbia no poder-lo escoltar realment, però no pateixin que de seguida que sapiguem què ha dit els hi explicarem. Ricard. Jo voldria fer una reflexió respecte de les declaracions que han estat les primeres d'aquest matí del primer ministre, Manuel Valls, en el sentit següent. Potser ha dit hem comès algun error. Ho dic des del punt de vista tècnic policial. És a dir, aquesta gent, els pretesos autors del fet d'ahir, doncs han estat objecte de seguiment per part de la policia. Eren personatges absolutament identificats. Se sabia que desenvolupaven activitats, que això ens portaria a una altra reflexió. És a dir, aquesta gent són francesos, encara que de religió o de família, diguem-ne, provinguda d'altres llocs, aquesta gent són francesos. Per tant, un element considerable a ser tingut en compte és la manca de capacitat d'integració. Aquests s'han anat a Síria, s'han ensinistrat a Síria i tornen a França, que és un país d'acollida que, dispensa'm, Josep Maria, mai ha estat hegemònica, França. Sempre ha estat unida, però hegemònica no,
perquè hi han confluït una diversitat d'inquietuds i de cultures. És a dir, no és un fet unívoc, França. Si justament té un element d'atracció, és aquest, diguem-ne, component proteic de la societat francesa. Però, en fi, tornant al punt de partida, jo el que vull assenyalar és que, aviam, no vull fer demagògia perquè crec que és l'últim que s'ha de fer amb aquestes coses. Però ara que està tan de moda parlar dels serveis secrets i de l'esmerçament dels nostres recursos, la societat paga els seus impostos per nodrir l'Estat d'unes estructures, per exemple, les d'intel·ligència, que han d'estar en condicions de donar resposta a la realitat del que en aquests moments constitueixen les amenaces més importants. I l'islamisme radical és una amenaça importantíssima. I aquí no vull cridar el malson de ningú, però aquí estem visquent en un país on hi ha un brou de conreu, un caldo de cultivo, el suficientment interessant des del punt de vista de la intel·ligència com per prestar-li l'atenció deguda. Insisteixo, en la línia del que apuntava l'Anna al començament, sense criminalitzar ningú d'antuvi. De cap manera. És a dir, globalment no es pot criminalitzar ningú i jo estaria en contra. Però també estaria en contra, i ho estic, de fet, amb l'actitud aquesta d'acabar atribuint-nos a nosaltres mateixos les responsabilitats i la culpa. Josep Maria. Hi ha diverses coses. El Jofre comentava el tema aquest de dir, i crec que és molt atractiu, jo he intentat apuntar-ho abans, que hem de parlar d'ideologia, no de religió. Que és un aspecte diferent. L'altre, l'Antoni ha utilitzat una paraula que em sembla que és molt correcta, que és el tema de la por. La por genera moltes actuacions. Jo en posaria una altra, que és del Sami Naïr, el desengany. Jo crec que hi ha el Saidhood aquest que ha citat en Jofre, si ha tingut algun èxit, és perquè el seu caldo de cultiu és exactament el desengany de dir, escolti'm, vostè m'ha dit que soc francès, vostè m'ha dit que tinc tots els drets com a francès, vostè m'ha dit que això és una societat plural, vostè m'ha dit tot això, però estic en un barri que tots estem sense feina. Però Magia Dupont també. Magia Dupont també, però no és el mateix. I aleshores és veritat, i això és una cosa que si no ho assumim, i a Catalunya hi ha molts exemples, i és veritat que la dificultat d'integració d'aquest col·lectiu és molt alta. És més, estan amb unes exigències, ho hem vist al Vendrell, ho hem vist a Vic, ho hem vist a moltes escoles d'aquí. Hi ha un problema, i no diguem el tema de la dona, que és el tema clau en tota aquesta història. Aleshores, és molt difícil que hi hagi aquesta flexibilitat, que en tot cas serien els autèntics musulmans, que són els que estaven ahir amb el president de França. Ara, que això va per llarg, no ho dubteu, però va per llarg i no ens dona la gana d'assumir-ho perquè vam començar, Espanya especialment, estan a les Azores. Està, perdona? Està a les Azores. França no hi va voler anar. Itàlia no hi va voler anar. Doncs mira. Però França el que passa és que té un problema intern perquè hi havia una frase quan va començar aquest tema... Però França està combatent contra l'Estat Islàmic. Ara sí, però el tema d'Iraq no hi va voler anar perquè s'ho sabia. Jo puc fer una precisió i no l'ampliaré. Quan es vam voler saber exactament el destí d'uns quants periodistes que estaven segrestats, entre ells un company meu del periòdico, vam constatar que la millor informació de lluny era dels serveis secrets francesos, de lluny, la millor. I això t'indica una presència continuada i molt àmplia. I aleshores França té aquest problema, i els francesos, molts d'aquests gent que ha nascut ja a França però tenen els orígens al Magrib, molts d'ells et diuen això, nosaltres som aquí perquè vosaltres veu anar allà. És a dir, hi ha una relació encara de metròpoli i colònia. Inconscient, però hi és, no? I tenen raó. I tenen raó. Aleshores, clar, a partir d'aquí, l'únic tema que hi ha pendent és aquest profund desengany d'aquest col·lectiu. Recordeu la primera sorpresa que va haver-hi, quina va ser? El dia que hi ha un França-Argèlia de futbol i tot un plat sona la Marsellesa i la majoria del públic xiula. Cosa que deixa impactada molta gent. Diu, com els francesos estan xiulant el seu propi himne? Aquí passa alguna cosa. Aquí passa alguna cosa. I la reacció del Sarkozy. I la reacció del Sarkozy, i no diguem del Le Pen pare. Anna i Antoni. I aleshores, clar, et trobes amb aquesta contradicció, i que és una societat, diguem-ne, molt tolerant, molt oberta, però que comença a sentir-se també de dir, per aquí no anem bé,
i t'apareix el fenomen Le Pen, però és que aquest és un fenomen que jo crec que el anirem veient a tota Europa. A Alemanya, per exemple, ha sigut sorprenent el tema aquest a Alemanya, també la contradicció tremenda de mentre uns fan manifestacions, el propi capellà apaga el llum. I perquè entengueu, perquè entengueu com pot sentir un islamista aquest tema, només us diré una cosa. D'aquí 2 o 3 setmanes hi ha Carnestoltes. Que ens mostrarà algun dels cartells que es faran. I tornarem a tenir la protesta de la burla a la religió, perquè s'han fet cartells de Carnestoltes, que ara no el tenim. Hi haurà algun poble petit, més o menys, que algú farà un dibuix d'aquests que molestarà. I aquí sí que és on estem amb la ratlla de la tolerància en temes de claus, que és el tema del mort. I la fractura social. Sí, diverses coses. Primera, voldria anar a la qüestió de la llibertat d'expressió, perquè jo voldria recordar que era Charlie Hebdo. Charlie Hebdo feia conya, amb perdó, del mort i del que el vetlla. Perquè, per exemple, havia sortit feia poc una història sobre la vida de Jesús, que evidentment era absolutament irreverent, i evidentment hi ha gent que es va molestar, però es va haver d'acceptar, perquè això forma part... Aquests dies que hem repassat totes les portades, efectivament, diguéssim que repartien a tort i a dret, si poguéssim dir-ho així. Aquesta és una qüestió. Jo voldria dir a títol ja personal que jo adorava Volinsky. Em semblava un personatge entranyable, amb uns dibuixos i amb unes històries meravelloses. És una de les víctimes. Bé, després hi havia la qüestió de la por. Compte amb la qüestió de la por, perquè la por atira els pitjors dimonis. I per tant hem vist com la por, evidentment, no és l'única generadora del feixisme, del nazisme, però sí, en gran part, sí, la por de determinats sectors socials a quedar-se absolutament descavalcats. I, per tant, tot això és focus d'alimentació d'extrema dreta. Cal veure, això, abans n'havia parlat, la reacció de la senyora Le Pen i tot el que està passant a Alemanya. I, d'altra banda, què és el que... Tu has esmentat la qüestió de la guerra d'Iraq. A mi el que em meravella és que aquesta gent que van desencadenar... De fet, són els responsables d'aquest terrorisme global, s'han anat de rosites. El senyor Aznar s'ha forrat, el senyor Blair està forrat, el senyor Bush deu estar amb els seus cavalls i els seus... Està preparant la candidatura del seu germà. És a dir... Aquests no han acabat. La nissaga aquesta no ha acabat, no? El senador per Florida. Sí, el Jeb Bush, que és el que va tenir un paper important. Governador, sí, tens raó. Aquell que va dir el president de la República d'Espanya. De la República d'Espanya. Potser algun dia ens hauríem d'enfrontar aquesta gent, clar, perquè el terrorisme és global, però és que allí es va portar a terme una guerra global. I no és casual que ahir es digui que Palestina entra al Tribunal de Drets Humans. Una altra cosa voldria dir, una petita cosa, de la capacitat d'integració, diguem, de França, és bastant important. Un senyor com el Manuel Valls, que diuen ells, és un senyor d'origen català i aquest senyor ha arribat a ser primer ministre francès. Aquí a Espanya, us imagineu un primer ministre català? Encara és molt difícil pensar que podria haver-n'hi. I, per tant, la societat francesa és una societat molt plural, però ha tingut una gran capacitat per integrar... Jo no sé si la paraula integrar, perquè sento veus que diuen que això d'integrar... Ha comès errors molt importants. Després de l'Antoni, em demano la paraula per esmentar-ne algú. Després de l'altre Antoni serà, perquè van els dos Tonis ara. Molt bé. A veure, han sortit molts temes i és una qüestió molt... Però ara parlàvem precisament de la por com un motor molt gran de grans mals de la història europea. Però n'hi ha un altre concepte que jo crec que està en el fons de la pitjor tradició musulmana, que és el ressentiment. Hi ha un estudi fet per un professor francès que explica com a la cultura islàmica apareix un ressentiment contra Europa, perquè l'islam, a través dels diversos corrents, però l'últim dels quals, i així important a nivell mundial, va ser l'imperi turc, i els turcs, els otomans, que arriben a les portes de Viena i que, si haguessin guanyat Viena, segurament la història d'Europa hagués estat completament una altra. I l'imperi otomà s'estabilitza en les fronteres, arribant fins als Balcans, tot Grècia, etc. I en el segle XVI la visió que ells tenien del món és la mateixa que té Occident ara del món. És a dir, nosaltres som els que liderem des de tots els punts de vista culturals, intel·lectuals, per civilització al món,
i els altres són els bàrbars, els incivilitzats. És a dir, així ho veien els otomans en el segle XVI, no? Però resulta que aquests europeus més o menys bàrbars o més o menys incivilitzats o poc refinats avancen amb la tecnologia militar de manera molt clara, fins al punt que les primeres bombes, els primers mecanismes de destrucció que inventen tècnicament són avançadíssims i els otomans, per estar al dia, han de comprar tecnologia militar a Europa. Aquest gir que es produeix a Europa en el segle XVI, que va relacionat amb el Renaixement, amb l'evolució que fins i tot en el món cristià es produeix en la separació cada vegada més clara entre la visió teocèntrica i la societat, i la visió de la societat centrada en l'interès humà, doncs tot això fa que a poc aquella civilització que es veia tan forta, valenta i dominant comença a tenir complex i fins a arribar, això és una interpretació que em sembla molt, fins a arribar en el segle, com va perdent força i sobretot en la colonització bàsicament britànica, però també francesa, Napoleó quan entra en tot aquest món, etc. I des de llavors s'instal·la una idea d'un ressentiment. Alguna cosa ens han tret de molt profunda, el nostre lideratge, la nostra força, nosaltres que érem els grans i hem quedat humiliats per aquests que no eren res. Aleshores, per mi aquest component hi és molt present i es veu en molts detalls en el comportament del jihadisme i en el comportament quotidià del xoc que es produeix entre la immigració i l'immigració d'origen islàmic a Europa, en molts comportaments. Per tant, xoquen dos elements, el ressentiment i la por. Això són dues grans benzines diabòliques de la història. I s'ha de ser molt prudent i s'ha de ser molt just en l'anàlisi. Per tant, jo el que veig és que el conflicte famós de civilitzacions tindrà lloc a Europa. Això és el que jo sembla que és lògic de preveure. Per tant, com que si això ve, hem de fer dues coses per mi. Una, no tenir una visió angèlica o rossoniana de la vida, i no passarà res, fer veure que no passa res, a la mínima que algú diu alguna cosa, no es pot dir, que és una altra forma també de coartar la llibertat d'expressió. I això l'únic que fa és inflar l'extrema dreta perquè finalment algú diu, i ho diu de manera grollera, i ho diu d'una manera vulgar, i ho diu d'una manera agressiva, i aleshores instrumentalitza la por i fa això. Per un moment. I l'altra visió és la de precisament la de pensar que només resoldrem aquests problemes amb qüestió econòmica, etc. Però això no ho resoldrem perquè és evident que com a ideologia fanàtica això tindrà un futur i té una capacitat de créixer. Però el que hem de fer és precisament generar una dinàmica d'afavoriment de les visions moderades de l'islam. Dic això perquè aquí a Catalunya ningú s'atreveix a fer-ho bé amb el tema, per exemple, de les mesquites. Les mesquites, com que aquí la tradició religiosa nostra l'hem extirpat, jo n'he parlat moltes vegades, l'hem extirpat i no hi donem cap importància, en realitat no és un xoc entre cristians i musulmans, el que es produeix a Europa, sinó entre un món tou que ha prescindit de la seva pròpia tradició i un món dur. Això és així, però... Sí, però n'ha prescindit per voluntat pròpia, no? Sí, però és igual, és una constatació que faig, no faig una crítica, em limito a constatar això, no? I el que està produint-se és que, com que nosaltres tenim aquesta visió de la religió, socialment parlant, que és una cosa tova i que no té importància, no hi donem importància al fet que ells sí que li donen, i molta. I, per tant, s'ha d'afavorir la construcció de mesquites i la presència en aquestes mesquites de les persones, dels imams, que tinguin una visió moderada. Perquè, altrament, el que hem vist, per exemple, això s'ha vist molt a Salt, i jo ho he viscut perquè jo vaig ser professor i vaig veure com apareixia el fenomen a Salt. La primera immigració magribina a Girona fa 20 anys, 25 anys, venia sense vel.
i era molt fàcilment integrable, no, però es produïa amb bastanta naturalitat un cert trobament. Tot de cop apareixen les primeres mesquites i les dones van sense vel. Jo conec molt una noia que es diu Malika, que anava sense vel i era amb vel. Per què hi va? Per pressió del context, perquè alguna cosa l'ha pressionada. Sí, l'ha pressionada. Per tant, o donem importància a aquest fet i fem tot primer reconeixent la problemàtica, reconeixent-la i donant el màxim esforç a la consolidació d'un islam moderat, o bé, com que no hi volem donar importància perquè això a nosaltres no ens va ni ens ve i perquè ja ho hem superat i és una cosa del passat, doncs això de manera amb males condicions, amb situacions més aviat de dificultat, apareixen uns imams que són molt ignorants, que això t'ho diuen els que en saben d'islam, que no saben res, que tenen unes lectures elementals i que allà, en aquests ambients, és fàcil que aparegui després algun llest que vingui de llop solitari o no, que estigui lligat o no amb aquests... i que faci el que fa. I a França, i per acabar només voldria dir una cosa, perquè el que està clar és una cosa, el model anglosaxó de fer com compartiments estancs, de guetos, que el model típic americà, barri italià, etc., es veu que ha fracassat, jo crec que ha fracassat, es veu a Londres, i el model francès també ha fracassat. Aquesta França integradora dels vals no integra una part considerable d'aquest món. Per tant, o enfroquem amb claredat que la religió és important i que hi hem de donar un aval per tal d'afavorir això, a part de les mesures socials, o no ens en sortirem. A Europa som febles amb aquestes coses. És a dir, per exemple, quan es va discutir a propòsit d'una Constitució, d'un tractat per a una Constitució europea, us en recordeu el guirigall que va haver per posar simplement reconèixer l'arrel cristiana d'Europa? És a dir, i no es va posar. És a dir, com si això fos defensar el cristianisme per se, quan això bàsicament el que estava intentant és explicar-nos. És a dir, a mi m'ha interessat molt, com feia ara l'Antoni, una retrospectiva anant una mica als orígens de tot plegat. Jo he volgut, en la primera intervenció, després d'en Joan Maria i l'Anna, posar damunt la taula dos conceptes, la por i el que està passant a Dresde, a Alemanya, per una raó. És a dir, nosaltres ens podem qüestionar com a societat evidentíssimament i tenim moltíssimes falles, però el tema és que no podem tenir una por que ens aturi i que ens faci qüestionar-nos el nostre model quan passen coses d'aquestes constantment. Quan el professor Montoto deia que no necessiten excuses, quan jo li demanava sobre la ideologia, si és una ideologia, per tant, això no reclama d'excuses. Per tant, la temptació que tenim d'origen nosaltres és què hem fet malament, no? És a dir, anar-nos a Iraq, i anar-nos ara, si a França i Holanda aposten per implicar-se en la lluita contra el terrorisme a escala global, i segurament davant d'això hi haurà molta gent que a casa seva preguntarà i nosaltres què hi anem a fer, aquests països? Nosaltres què hi anem a fer? Per què ens fiquem amb aquesta gent si després ens fan això? Quan realment els experts ens diuen que això no és l'explicació. És a dir, per tant, que és molt més profunda, que ve de molt més lluny i que és una repel·lència que hi ha respecte del nostre model també. Un model on ha vingut gent d'aquestes altres cultures, en molts casos s'hi ha integrat, i això, a la majoria de casos, sí, estic dient això, en molts casos s'hi ha integrat, i per tant, davant d'això, això genera una reacció. A partir d'aquí, els governs que s'expliquin bé també quan intervenen en aquests països i que les seves justificacions i les seves motivacions siguin les que han de ser, tinguin un sentit. Però jo parlava de por a propòsit d'això, que no ens impregni, també perquè som més forts davant de la reacció que tenim davant de casos com aquests. Abans el Ricard apuntava sobre que aquestes persones estaven ja identificades, que aquestes persones eren una amenaça, però resulta que aquests individus no és que fossin francesos, com deia el Ricard, és que són ciutadans francesos, per tant, amb els seus drets. I això, que n'hi hagi qui se n'aprofiti d'això per delinquir, clar, per dir-ho així, és una part de la perversió del sistema, però el problema no és del sistema, sinó d'aquests personatges que el rebenten. En aquest sentit, només per posar una nota de distensió i d'humor també amb això, perquè anava també amb el que jugava Charlie Hebdo, des del punt de vista de dir l'humor, que és el que fa més mal als fonamentalistes, aquells que no se saben riure de si mateixos, aquells que, el nom de la Rosa, per exemple, en Umberto Eco, parla d'un fonamentalisme de l'edat mitjana, quan un personatge, un frare,
ara no pot admetre que el somriure, per exemple, perquè parla que això posa en qüestió la mateixa figura de Déu. Bé, aquests individus que no parlem de l'edat mitjana, parlem d'ara, reaccionen d'aquesta manera davant l'humor. Jo una de les visites al cinema que he fet aquests dies de vacances ha estat per veure una pel·lícula que es diu Dios mío, diu ¿qué te hemos hecho? Aquesta família que casa les filles. Clar, és una família d'un senyor notari rural, francès de socarrel, d'allò com els 8 apellidos vascos. Golista, que diu contínuament que ell és golista. I que té 4 filles i una se li casa amb un israelià, francesos tots, tots francesos, però amb un jueu, l'altre amb un musulmà, l'altre amb un xinès i finalment amb un negre. Ostres, de veritat, jo vaig riure molt, però sobretot el que és sorprenent és com ha estat èxit de taquilla, és a dir, ha estat un èxit esclatant a França des del punt de vista de la viralitat de la pel·lícula, etc. És l'autoparòdia que es fan els francesos assumint que això és un problema, és a dir, no esquivant-lo, no dient, no, això no existeix. Ostres, és evident que la por a l'altre existeix. I es parla del desconeixement, l'intent d'aproximació, la ignorància entre els mateixos protagonistes. Per tant, no esquivem debats, però sobretot no els esquivem, crec jo, des del punt de vista d'autoqüestionar-nos cada vegada que passa una qüestió d'aquestes. Bueno, jo, en justa correspondència, faré, diguem-ne, una aproximació en sentit invers a la que ha fet el Toni, que tot i sent certa, perquè ho és, també, diguem-ne, permet mirar-se la realitat des d'una altra perspectiva. Només a tall d'anècdota, això que tu deies, amb la que estic absolutament d'acord, l'Stéphane Charbonnier, que era el director, precisament, del Charlie Hebdo, deia l'humeur ou la mort. És a dir, contraposava l'humor a la mort. És a dir, o riem, o ens n'enfotem de tot, o estem perduts. Aviam, França ha comès errors gravíssims, des del punt de vista de la permissivitat, em permetria dir, perquè tots ens puguem entendre. Per exemple, França, estic parlant de França, el paradigma de la llibertat i del progrés. En molts municipis, les piscines públiques han establert horaris distints, diferents, per homes i per dones, per exigència dels col·lectius islàmics. No dic islamistes, islàmics. Això que, diguem-ne, hem d'acollir amb una actitud receptiva. Hi ha jardins d'infants on les nenes, no són massa, però n'hi ha alguns, bastants, on les nenes van amb el rostre cobert. Se'm dirà, això no és del que estem parlant a propòsit de l'atemptat d'ahir. Cert, però el que tampoc podem és desatendre que tot això està en el rerefons de tot el que va passar ahir. Insisteixo, no existeix una voluntat d'integració, per la raó que sigui, però no existeix una voluntat d'integració. Perquè si aquesta voluntat existís, moltes de les coses que passen no passarien. Ho explicava abans. Entenc que no està generalitzant. Ho dic, Ricard, perquè hem de ser també curosos amb l'utilització del llenguatge, perquè molts espectadors poden pensar, home, no existeix voluntat d'integració. Jo dono la meva opinió. L'Antoni deia abans que fa 25 anys la gent que venia, els nouvinguts d'aquesta religió, eren ben rebuts, ben acceptats, i no, diguem-ne, duien incorporada cap actitud que pogués relacionar-se amb aquesta vocació integrista o fonamentalista. Si em permets, m'agradaria... No, però deixa'm acabar, per favor. Sí, però jo no he dit això. El rostre... Tu deies que no venien amb el rostre cobert. Que no abundava el vel i, en canvi, quan apareixen els primers imams, sí. Què ha passat? Perquè jo, quan era diputat al Parlament de Catalunya, un dia vaig rebre sol·licitud d'una entrevista per un tema que ara, de debò, sóc incapaç de recordar. I va venir un grup de 6 persones. Eren 5 persones d'un col·lectiu musulmà, gent molt agradable, per cert, acompanyats d'un imant.
I vam seure en una de les sales del Parlament i vam començar a parlar de l'assumpte. I tot d'una vaig percebre claríssimament, de seguida vaig adonar-me'n, que només parlava un, que era l'imam. I jo, amb l'actitud, amb la mirada, fins i tot convidava a que els altres m'expressessin la seva opinió sobre el tema. I no em deien res. Només parlava ell. I em vaig emprenyar. Amb tota franquesa us ho dic. I li vaig dir, escolti, perdoni, com és que només parla aquest senyor? Que no parlen vostès? Diu, no. Diu, nosaltres ens representa aquest senyor. Dic, no, aquí no. Això és el Parlament de Catalunya. Vostès venen a veure a un diputat electe. I aquest diputat parla amb les persones, no amb els col·lectius. És com si jo hagués de parlar amb el rector allà on fos per interpretar el que volen els ciutadans d'un determinat municipi, d'un determinat indret. Doncs aquesta actitud, perdoneu-me, és la que s'ha de mantenir. El que no pot ser és que sucumbim davant d'una actitud exigent per part dels que no ho venen. En realitat nosaltres no ho hem de ser d'exigents, i estic absolutament d'acord. Hem de ser receptius i hem de ser comprensius, però ells en primera instància. El que no pot ser és que nosaltres, perquè som, diguem-ne, més evolucionats o perquè tenim un sentit de la llibertat més desenvolupat o per la raó que sigui, acabem havent de cedir abans que no pas cedeixin ells, que són els que venen, que s'han d'incorporar i que s'han d'integrar. Jo volia dir respecte a la convivència de gent que procedeix... Una cosa són els francesos, que són musulmans o són jueus o el que sigui, però que són francesos. L'altra és la convivència amb gent que ve de fora. Em sembla que, d'una banda, hi ha una qüestió, és a dir, que com que l'ascensor social no ha funcionat d'una forma o altra, les primeres víctimes d'aquest no funcionament de l'ascensor social són aquests que acaben d'arribar. Per tant, també és més fàcil trobar una certa radicalització en aquests sectors. Però a mi el que em preocupa és... Tu plantejaves la qüestió de les dones, de la dona en el món musulmà, en el món de l'islamisme. Fins a quin punt hem d'acceptar diferències, però fins a quin punt hem de dir fins aquí hem arribat. És a dir, les nenes han de poder fer gimnàstica i vestides com les altres nenes. Hem de tolerar que una nena de 6 anys se li hagi de tapar la cara. Fins a quin punt hem d'ajudar aquestes nenes, aquestes noies que es puguin promocionar, que puguin estudiar, que puguin arribar a la universitat, com qualsevol altra noia, nena, que sigui cristiana o que sigui atea, però que d'una forma o altra forma part de la nostra societat. És a dir, què és el que és... El paraula tolerable potser no sé què és el que podem acceptar i fins a quin punt hem de dir no, això no, perquè això representa un salt qualitatiu respecte a la humanitat. I, Anna, en certa manera, també desideologitzar aquest debat, és a dir, despolititzar-lo. És a dir, per exemple, aquí a Catalunya, l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, del PSC, és una formació política que pots encabir amb l'eix del progressisme, ha estat molt contundent, per exemple, a l'hora del debat de la via pública, al cobrir-se o no el rostre. És a dir, trencar una mica l'esquema que podem tenir aquí de que això és un debat dreta, esquerra, anti-islamisme o no. És a dir, és una qüestió de defensa no d'una ideologia, sinó d'un model social i de convivència. I de la llibertat. I superar uns certs plantejaments paternalistes. Sí, exacte. És a dir, jo crec que això del paternalisme no funciona i, per tant, hem de dir, a veure, els drets de la dona són drets inqüestionables i la igualtat d'homes i dones ha de ser inqüestionable. I tot el que limiti aquesta igualtat no ho hem d'acceptar. És a dir, aquí sí que hem de ser intolerants. Josep Maria Doncs escolta, parleu amb els mestres de Vic, parleu amb els mestres del Vendrell, parleu amb molts mestres, que aquest tema és constant. I no hi ha manera, està molt dificultat. Una anècdota perquè relaxem una miqueta. Els musulmans celebren la festa del xai, cada any. I cada any passa el mateix. És a dir, durant tot l'any, els xais que es maten a Mercabarna es fan segons les normes d'higiene que està establides a la llei alimentària, però quan arriba el tema del xai, el dubte és si se'ls ha de permetre o no que el matin a la banyera, el matin al pati de casa, el matin, etc. Aquí tothom s'ha dit, i doncs, escolta'm, no mirem.
Bueno, doncs algun dia hi haurà algun problema de contaminació, hi haurà un problema, diguem, d'higiene i tornarem a ser. La solució de Mercabarna m'ha semblat genial. Tenen un imam que mata els vedells i amb la qual, amb certificat, i es poden exportar. Ara, la manera de matar el vedell... un gran escorxador que bàsicament exporta carn fins i tot al sud de França amb carn halal. Aquí hem acceptat que hi ha dos tipus de carn de vedell. Si és per la comunitat musulmana, ha de patir el vedell la desagnació, perquè se li talla el coll de punta a punta, i si és per consum cristià, perdoneu-me l'expressió, aleshores aquest se l'ha de dormir prèviament amb una mica de corrent, que no pateixi tant. Bueno, ho hem acceptat, molt bé. Volia fer una referència també a un gran sociòleg alemany que va morir fa 15 dies, Ulrich Beck, que té probablement els dos grans llibres que més ens poden orientar amb el tema europeu. Un, el fa als anys 80, La societat del risc, comença a partir de l'accident de Chernobyl, s'han donat compte que no hi ha fronteres, que el núvol tòxic no es para enlloc, i sobretot l'última tesi d'ell, que va ser molt discutida a Alemanya, però que ha sigut molt important, que és quan parla del cosmopolitisme. Quan parla del cosmopolitisme, el que diu és que el que més costa és ficar-te en la pell de l'altre. I, evidentment, aquí estic d'acord amb el Ricard, ens ha costat menys ficar-nos en la pell de l'altre quan tu la receptivitat, diguem, recíproca, no la trobes. I costa molt de trobar-la. I aquí hi ha un problema, i un problema de difícil solució. L'Ulrich Beck és un gran sociòleg, sí, que sigui el més determinant. És un sociòleg liberal que té, per exemple, sobre la idea de l'amor i de la parella, tesis molt discutibles, com el normal caos de l'amor. Dels més influents. Sí, dels més influents, sí, però vull dir que discutible, no? Molt interessant, però discutible, no? També és interessant, per trencar una mica, matisar una mica el que ha dit Antoni Aire sobre l'humor de l'Umberto Eco a la famosa novel·la El nom de la rosa, perquè és molt interessant el que s'hi diu allà. Jo hi he reflexionat bastantes vegades, perquè allà, o sigui, la novel·la s'explica, com tothom sap, l'assassinat d'uns misteriosos assassinats en un monestir. Llavors veu un monjo de fora del monestir, un frare franciscà, entra allà, fa les seves investigacions i van apareixent una sèrie de coses, corrupcions internes, homosexualitat, etc. I al final s'arriba i l'assassí és el Jorge de Burgos, que és una ironia pensant en Borges, no? I aleshores aquest Jorge de Burgos ha posat un verí en les pàgines d'un llibre suposat d'Aristòtil, que no s'ha trobat mai, sobre l'humor, i perquè qui consulti la biblioteca no toqui aquest llibre, que està prohibit, però si el toca es morirà, i per tant no podrà explicar això. I llavors tenen una gran discussió, quan ja s'ha descobert l'assassinat, entre en Jorge de Burgos i en Guillem de Baskerville, que és el protagonista de la novel·la, i la discussió és molt interessant. Per què? Jorge de Burgos diu, l'humor et fa perdre la fe, bé a dir, et fa perdre el respecte a Déu. Però hi ha un altre tipus d'humor en la discussió que apareix, que és l'humor dels diablets, no? Aquest humor que jo amb franquesa identifico amb el famós humor del jiji-jaja, que diem, que riu de tot i no riu de res, és a dir, no fa por a cap poder, és perfectament integrable a cap poder. L'humor d'aquesta gent, del Charlie Hebdo, d'aquestes revistes, amb franquesa, jo crec que molesta en aquest déu extern, exterior, a la tradició cultural europea, que és el déu islàmic, amb la visió islamista, perquè hi ha altres interpretacions, naturalment, del Corà i de la tradició musulmana, per exemple, la sufí, que és molt interessant i que va influir en Ramon Llull, però aquesta interpretació és externa a la tradició europea. Però l'humor de Charlie Hebdo en el món europeu no li fa cap mal, no inquieta cap poder, no és qüestionador de res. Per tant, jo vaig fer un article, ho dic perquè jo vaig fer un article en el moment de les caricatures fa uns anys, no recordo quants anys fa d'això. Doncs crec que era el 2006, les primeres en el diari danès. Dient cadascú que faci el que vulgui, però jo de caricatures no en faria, perquè el que intento no és entrar en xoc
amb una tradició cultural exterior al meu, sinó que intento és buscar espais de trobada i de consens. Aquest humor a nosaltres no ens fa cap mal. És igual que l'humor, si em permeteu, de Polònia, no fa cap mal als poders catalans ni a res. Al contrari, ens entreté a tots i ens passem molt bones estones, però he dit, no qüestiona res. Antoni, aquí a nivell de l'estat espanyol hi ha dues referències, paral·lelisme. Jo crec que s'assemblaria més a l'humor... Hauríem de preguntar amb els seus directors de si reben o no reben pressions. Sí, clar, és que aquesta... No sé si fa por, però no sé si fa gràcia. No, i tant. Però vull dir que la societat catalana ho viu amb tota tranquil·litat. Vosaltres aquí a la tele ho heu fet, i avui, per exemple, entre els diaris que ho cobreixen tot el Mundo, encapçala totes les pàgines amb portades que han tingut, i sí que va molt, per exemple, pel papa francès, és a dir, per qüestions aquí. Hi ha dos paral·lelismes a nivell de l'estat espanyol amb el que podria ser Charlie Hebdo, que són el Jueves i Mongòlia. Jo crec que Mongòlia seria més adequat perquè crec que és més, per dir-ho planejament, més bèstia. És a dir, molt més estripat, molt més àcid, molt més... Groller, també, no? Però dir, només un apunt, però dir, Antoni, que de vegades aquí està qui es dona per al·ludit o no, i quin poder es dona per al·ludit o no, i la transcendència d'aquest poder que li hem atribuït entre tots i que s'autoatribueix aquest poder. Perquè aquí a nivell de l'estat espanyol, el Jueves, que és més blanc, per exemple, que Mongòlia, us en recordeu que va haver-hi molta polèmica en el seu dia, i no fa tants anys a propòsit de com es posava amb la monarquia, que és un poder d'aquí molt nostre, molt europeu. I va ser víctima d'un atemptat, I va inquietar, i Déu-n'hi-do com va inquietar, fins al punt de segrestar números, fins al punt de demanar retirades de portades. És a dir, jo crec que el que passa és que això, aquí, quan passa a nivell de l'estat espanyol o Europa, ràpidament, quan hi ha aquesta reacció, el propi poder es veu ridiculitzat per l'entorn i es veu qüestionat, és a dir, perquè és la nostra societat. El que parlàvem amb Charlie Hebdo és que, en aquest cas, quan s'ha posat amb algú a qui ningú no té un factor corrector en el seu entorn i que té individus com aquests que poden prendre's la justícia per la seva mà, diguéssim, van arriscar molt. Ara, per força l'hem de defensar, i jo soc el primer, vull dir, defensem Charlie Hebdo, jo soc Charlie Hebdo, però en canvi jo crec que això no alterava cap poder europeu i en canvi no... És a dir, ens tranquil·litzava la societat aquesta ben pensant republicana, anticlerical, la tranquil·litzava, li donava, mira quina raó que tinc, però en canvi no portava cap mena d'ingredient interessant pel trenatge de les cultures. Segurament perquè nosaltres ho tenim més acceptat. No contribuïa a França integradora, al contrari. Però segurament perquè nosaltres ho tenim més metabolitzat i més integrat, però, per exemple, portades amb en Gerard Depardieu o el mateix François Hollande, criminals, és a dir, des d'un punt de vista de com és de sagnant. Bé, però és un mèrit nostre, no era Clar que és un mèrit nostre. I ells arriscaven, però no era jiji. És evident que és un mèrit nostre, jo ho interpreto com un mèrit nostre. Però t'ho dic, que no era jiji jaja des del punt de vista que aquesta gent se sabia amenaçada, tenien seguretat i sabien que podia passar això. És a dir, el que ha fet aquesta gent des de l'humor, és a dir, i jo no la computo com una categoria menor dins del que és el periodisme o la llibertat de premsa a casa nostra. A casa nostra hi ha dibuixants com en Ferreres, com Antoni Batllori, com tants altres, que les seves són columnes, les seves tires còmides, veritables càrregues de profunditat, que moltes vegades expliquen molt més amb dos dibuixets que tots els textos del món i les columnes més pensades. Per tant, aquesta gent feien una funció higiènica, també, i la fan. Jo crec que una de les coses importants és que no ens inoculin aquesta por, perquè aquests individus van arriscar molt i no ho van fer, jo crec, només per vendre números de revista. Una anotació... Molt breument, Ricard. Molt breument. Perquè tenim el Joan Carles Peris al telèfon. Perdó? No, molt breument perquè ens està esperant el Joan Carles Peris a París. La diferència és que ara la por que ha tingut molta gent la tenen els governs. És un salt qualitatiu. Dos, avui l'agenda pública publica un article interessantíssim que recomano a propòsit del debat que estàvem mantenint tots plegats, que es diu El dret a blasfemar, es titula. I el signa un catedràtic de dret constitucional, que és el Miguel Ángel Presno. L'he llegit pel damunt, però és força interessant. Dic pel damunt perquè l'acaben de publicar ara. Diu, per exemple, que en una societat democràtica avançada la defensa dels drets com la llibertat d'expressió no pot supeditar-se
a la conformitat amb les idees i opinions majoritàries o socialment acceptades. És a dir, no ens poséssim pas nerviosos. Anem a París perquè havíem deixat el Joan Carles Peris i el ministre d'Interior compareixent davant dels mitjans de comunicació per donar compte d'aquest tiroteig que hi ha hagut a primera hora del matí, avui a París, amb una policia municipal que ha quedat ferit greu, i estaven pendents de si tenia o no relació amb l'atemptat d'ahir. Joan Carles Peris, en aquella primera connexió telefònica, ens deia que no estava clar i que no es podia encara relacionar. Joan Carles, bon dia altra vegada. No sé si tenim alguna informació més i, si no, què hi podem aportar? Bé, el ministre Cazeneuve no ha establert cap relació, però tampoc ho ha descartat. Ell ha fet una compareixença pràcticament per demanar responsabilitat, discreció als mitjans de comunicació, per no esbombar, diguem, versions i dades de les investigacions que puguin entorpir-les. Ha fet aquesta crida a la responsabilitat sense anar més enllà, però també és significatiu que no hagi descartat una vinculació també amb l'atemptat d'ahir. El que hem sabut és una mica més com han anat els fets en aquest segon incident, el d'avui. Hi havia hagut un accident de circulació en aquest punt del sud de París. Hi ha hagut una patrulla de la policia municipal amb agents viaris que s'han aturat, han atès aquest accident de circulació i regulaven el trànsit. Ha estat tot regulant el trànsit, que un vehicle, un cotxe, s'ha aturat i n'ha sortit una persona, sembla ser, segons algunes versions, amb armilla antibales, amb el cap pelat i armat amb una arma automàtica, que ha disparat contra un agent viari i una policia municipal. Aquesta policia és la que estaria greument ferida. Després han fugit del lloc i ara també se sap que en un municipi veí s'ha trobat el cotxe, un Renault Clio comercial, s'ha trobat el cotxe que està envoltat amb un perímetre de seguretat per por que pugui tenir algun artefacte. I les investigacions en aquest cas continuen, no se sap més. Hi ha també un altre incident del dia que també, evidentment, s'emmarca en aquest context de caos, perplexitat, de gairebé escenari bèl·lic que està vivint França en aquest context de guerra contra el terrorisme i de fractura social també d'alguna manera, que és una explosió que hi ha hagut molt a prop d'una mesquita en una població pròxima a Lió, però sembla que no hi ha conseqüències greus, sembla que no hi ha tampoc cap dany personal. En fi, tot això és el que està passant, mentre la política intenta reaccionar posant més mitjans en la lluita antiterrorista. Hi ha hagut 400 militars que s'incorporen des d'avui en el dispositiu Vigipirat, en el dispositiu antiterrorista del govern francès. Hi ha també reunions al més alt nivell per refermar aquesta unitat entre totes les forces polítiques. Ara acaba de sortir de l'Elisi l'expresident Nicolas Sarkozy, el president de l'OMP, que s'ha entrevistat amb François Hollande per anar junts en la manifestació, en la gran manifestació que s'està convocant per dissabte que ve. En fi, volen expressar aquesta unitat republicana enfront a l'ofensiva terrorista. Doncs sí, gràcies, Joan Carles. Déu-n'hi-do la tensió màxima que s'està vivint en aquests moments a França, amb el que ens acaba d'explicar el Joan Carles Peris. En fi, estarem pendents del que ens pugueu anar explicant tots els equips que hi ha a TV3 treballant sobre el terreny. Tanquem aquesta qüestió. On estàvem ara del debat ens en ocuparem d'aquí no res, d'aquí a partir de les 11 hem convidat a uns quants ninotaires, uns quants d'aquests dibuixants, a Cap, a Òscar Nebrera, també a Toni Soler, director del programa Polònia, que coneix prou bé quins són els límits, o si té límits, no? Es pot fer broma de tot, no? Seria la pregunta segurament que miraran de respondre, i el Marcel Mauri, que és professor d'ètica periodística a la Pompeu Fabra. Tant l'Anna com el Ricard han citat a Wolinski, és una de les víctimes mortals de l'accident d'ahir, deia l'humor o la mort, no? Recordava, Anna diu que el segueix des de fa molt... L'havia seguit molt temps. Als anys 70. Sí, era molt clàssic. Era dones exuberants que sortien, la joie de vivre, era fantàstic. Era frapant ahir escoltar Wolinski quan va venir a Catalunya l'any 98, venia a recollir el Premi Gat Peric i realment feia unes declaracions que vistes avui fan reflexionar. Ara tornem. Et puis, il faut remarquer quand même que les pays fanatiques n'ont pas d'humoristes, ou alors ils les tuent. Il n'y a que dans les pays de liberté qu'il y a de l'humour.